Però bueno. Vale, doncs som-hi. Primer de tot, Rafael, això que dèiem, explica'm quina és la teva àrea d'estudi i en què es concreta la sociologia. Bueno, jo vinc de l'ecologia, però dels darrers 15 anys bàsicament he treballat en sociologia. Bàsicament que és una part de l'ecologia que té per objectiu l'estimar totes aquestes relacions entre els sistemes socials i els sistemes naturals en el funcionament de tot el sistema tan complex en el qual vivim avui en dia. A mi em porta signar aquest manifest la plena convicció, com servidor públic, de que al medi marí la llei que vam fer entre tots es diu Llei de Protecció del Medi Marí i, per tant, en el medi marí primer tens que assegurar que hi ha un bon estat mediambiental de les aigües marines i després avaluar les activitats que ara mateix són activitats que no passen per mantenir aquest estat i, per tant, assegurar que aquestes activitats disminueixen les pressions per assegurar aquest estat ambiental. El problema quan tens un lloc tant de referència en biodiversitat i en funcionament com és la mar de l'Empordà, el que estàs parlant en aquests projectes d'eòlica flotant marina és bàsicament industrialitzar una zona que ha sigut dedicada a conservació de la biodiversitat. I no oblidem, ara em recordo, no oblidem que la Costa Brava, tota la Costa Brava, es va presentar no fa ni 10 anys com a reserva de la biosfera. Si en aquell moment s'hagués aprovat això, que crec que no va sortir perquè teníem totes unes línies d'autopistes i tota una cosa darrere en la part terrestre, si hagués sortit, ara mateix oblida't d'industriar aquesta zona perquè seria reserva de la biosfera. Per tant, jo crec que una vegada arribada aquí, si tens una mica de... Si coneixes, diguem-ne, tot el que és la regulació ambiental i coneixes una miqueta aquesta zona en concret, home, aquestes compatibilitats que es parla tan frívolament no existeixen. Això també està molt lligat al tema de la regulació, que segur que parlarem després, però tens dues coses aquí. Per una banda, la compatibilitat o no compatibilitat en aquest bon estat mediambiental, això vol dir la compatibilitat en estratègies marines. Això és una banda i això bàsicament recau en el coneixement científic d'estratègies marines i de la seva aplicabilitat com a concepte. De l'altra banda tens la qüestió de la gestió per ecosistema, que és l'Ecosystem Approach, que també està a la regulació, també està en la llei i també és d'obligat compliment. I aquí entres amb els serveis de l'ecosistema. I quan parles als serveis de l'ecosistema, això és part de la sociologia, tens que estudiar com aquests serveis de l'ecosistema influeixen en les activitats humanes, altres activitats humanes que hi ha a la zona. Però són les dues coses. La primera és molt més, diguem-ne, ecològica i la segona és més social o socioecològica. I per tant les dues coses tenen que veure's. Llavors, amb el tema de compatibilitat marina, estratègies marines recau en 11 descriptors del medi. La qüestió és veure un per un, la biodiversitat és un, però els sorolls, contaminació, espècies comercials, oceanografia, cadenes tròfiques, tots aquests són diferents descriptors dels quals tenen indicadors. Llavors, en aquesta zona en concret, el bon estat mediambiental que tindria que aplicar-se és aquell que tu has avaluat per tindre totes aquestes àrees protegides al costat. Si ara passes cap al futur, projectes el futur, dintre del poema aquest que s'ha pactat ara mateix, projectes el futur de com veuen també temes de conservació de la biodiversitat, observaràs, i es va darrere des de fa molts anys, que el canyó de Palamós també tindria que estar protegit com el lic que tenim al canyó del Cap de Creus. Llavors, si tu projectes aquesta situació, et trobaràs en un futur no molt llunyà que tens tota una zona protegida, que és com una corona d'àrees marines protegides, i en el centre un parc industrial eòlic flotant. Això no té cap sentit, cap sentit. Llavors, no es va protegir la plataforma continental del mar de l'Empordà, no es va protegir perquè ja pensaven que hi havia prou. Però
amb totes les àrees protegides. Les àrees protegides, la conservació de la biodiversitat requereix que aquestes àrees siguin funcionals, tinguin una connectivitat, siguin prou grans per mantindre els seus objectius, i llavors, si tu projectes al futur, aquesta àrea, tot que és la mar de l'Empordà, tot el que són, jo tindria potser la Costa Brava, però almenys des del Canyón de Palamós cap a dalt, tindria que ser un gran parc nacional. I llavors estudiar les activitats i com es poden fer. Però mai col·locar una zona, és que una zona industrial, no oblidem, perquè parlar de molins al mig del mar no vol dir simplement uns petitos flotantes que es mouen en una banyera. Hi ha moltes més coses que la gent desconeix sobre les catenàries, els anclatges, les estacions que tenen que canviar l'energia, les conduccions. És industrialitzar aquestes dos de mar i industrialitzar la plana de l'Empordà. Això és un dels criteris, dels principis de la gestió per ecosistema, que és projectar cap al futur les decisions que et prens ara. No s'ha fet. No s'ha fet en absolut, i com aquesta moltes. Però la compatibilitat d'estratègies marines és avaluar aquests 11 descriptors. Nosaltres farem el que puguem, perquè molts diners no tenim per fer això, però farem el que puguem per intentar demostrar que això és incompatible. Quan fas una planificació en qualsevol pla, hi ha una directiva europea que t'obliga a fer una avaluació estratègica ambiental. L'avaluació estratègica ambiental el que determina és quins són els criteris que tenen que mostrar-se a les avaluacions d'impacte ambiental dels projectes que vindran darrere. Aquesta avaluació estratègica ambiental es va fer per energies marines en general al 2007. Crec que va ser publicada el 2009. I això és el famós SEA, la declaració aquesta que ha sortit la setmana passada a premsa. El 2007, una gran part de la plataforma continental enfront del golf de Roses era vermella, no es podia fer. Era el coneixement que es tenia en aquell moment, sobretot perquè estava tocant ja àrees marines protegides, hi havia el problema de les aus, quedava vermella. De sobte, a la nova planificació, aquesta zona, una gran part d'aquesta zona, no tota la protegida està protegida, però tot el que no era àrea protegida apareix en verd. Llavors, això sí que vam fer una consulta, nosaltres ja ho pensàvem que era així, però vam fer una consulta a Brussel·les. A Brussel·les, al comissari de Pesques i Oceans. I van dir que no era molt racional aquesta situació, i ell em va dir, o sigui, el que ara et diré no és que lo digui jo, lo diu el comissari de Brussel·les de Pesca i Oceans, ens va dir que per passar una àrea vermella a una àrea verda que pot tindre influència en espais que han sigut preservats com comunitaris, que és justament aquest cas, es necessita d'una avaluació científica dels perquès. Aquesta avaluació a dia d'avui no existeix. No existeix. Quan els projectes, si s'aprova finalment el POEM tal com ha sortit a la declaració d'impacte ambiental d'aquesta setmana passada, que és de suposar que serà així, tenim una àrea en la qual es poden presentar projectes d'eòlica flotant marina. Aquests projectes es presentaran, jo crec que vist el document inicial d'aquests projectes que s'han presentat ja, imagino que es presentaran immediatament, en seguida, perquè ja els tindran preparats, i aquests projectes són avaluacions d'impacte ambiental. Una cosa molt important, i faig un incís, perquè crec que això és molt important per la gent en línies generals. Una avaluació d'impacte, i per la Generalitat, si m'escolta la consellera o el director general de Medi Natural, una avaluació d'impacte ambiental mai és un estudi científic. Una avaluació d'impacte ambiental és una eina que té el promotor d'un projecte per fer-ho millor. I per tant, per intentar compatibilitzar amb les coses que eren crítiques, baixar l'impacte perquè es pugui aprovar. Per tant, un estudi d'impacte ambiental es farà sempre per demostrar aquesta compatibilitat, sigui o no sigui,
però serà sempre a favor de l'empresa. No és un estudi científic. Com això és ben conegut, en el tema del medi marí, a part de l'estudi d'impacte ambiental, el promotor té que presentar un document de compatibilitat en estratègies marines. Aquest document de compatibilitat en estratègies marines és l'únic document que jo penso que ara mateix pot fer que aquests projectes es demostri que no són compatibles. Llavors, què passa aquí? Les empreses que han presentat projectes per a aquesta àrea sempre van de la mano de consultories ambientals. Tenen, en el cas de la Tramuntana, que està tot arreu, sabem que ha contractat una empresa de comunicació. O sigui, hi ha uns diners importants de financiació darrere. Nosaltres aquests diners no ho tenim, amb la qual cosa la ciència que puguem fer no està balanceada amb els treballs que ells poden fer. Però de totes maneres el coneixement científic d'aquesta àrea és molt gran, és molt gran. Se saben moltes coses perquè és una àrea oceanogràficament superinteressant, amb una de les millors, o si no la millor biodiversitat de tot el Mediterrani occidental, o millor de tot el Mediterrani en general, i perquè a més el que passi en aquest embut de la plataforma continental del golf del Cap de Creus té molt a veure amb tot el funcionament del mar català en línies generals. Aquí també hi ha una qüestió, és una qüestió de rentabilitat empresarial. La força en metres per segon del vent, la intensitat del vent al Cap de Creus és molt més forta que en altres llocs de la Mediterrània. Però si tu mires el POEM, tu vas a mirar el POEM i mires les àrees que estan projectades en el POEM, ara han deixat dues àrees que ja no surten en el POEM, que sortien en el POEM anterior, perquè va haver al·legacions de les comunitats autònomes. L'única comunitat autònoma que no ha presentat al·legacions en la Mediterrània sobre les levas que estaven projectades és la catalana. La qual, senyors de la Generalitat, fent-s'ho mirar perquè estan apadrinant tota una sèrie de coses sense coneixement científic. És a dir, segons l'article 4 de la llei, estan fent les coses d'una manera que és irregular. Però bueno, el cas és que en aquestes levas aprovades hi ha levas en el nord de Menorca, que no es faran, allà evidentment que no es faran, però on el vent que hi ha a la part nord de Menorca es té a Catalunya en altres regions. O sigui que és un tema de rentabilitat empresarial, bàsicament. Bueno, imagina't que tu tens una casa però no tens diners per invertir en res. Llavors, tu saps que pots arribar fins a un punt que vols fer la transició energètica a la teva vivenda i vols fer-la sense invertir. Llavors, tu pots pactar amb alguna consultoria que t'ho estudi o el govern, l'estructura que sigui, perquè te facin un estudi de veure amb els estalvis que tu tinguis com a conseqüència d'instal·lar plaques solars, amb aquests estalvis te paguin en teoria la teva inversió. És a dir, que l'estalvi te serveixi per contrarrestar els diners que es necessiten per canviar l'estructura energètica de la teva casa. Això en alguns llocs es diu hipoteca energètica. És a dir, que tu no avui es poden fer, i a més les comunitats energètiques, les cooperatives, els grids, tot això és aigua de maig i vindrà, és un dels grans negocis que hi ha ara mateix. Però amb una hipoteca, simplement pagant pels diners que tu t'estalvies, fins quan puguis arribar, i seria coste zero, no invertiries, seria coste zero. Això es tindria que estudiar i tindria que estar ja, per mi, ja fet. Una cosa que tinc que dir, jo estic parlant molt de molins flotants marins, jo estic totalment a favor d'aquesta transició i totalment a favor que l'energia té que ser el possible renovable, però sense anar en contra de la biodiversitat. I el mateix que t'he dit del conseller t'ho dic ara mateix. No és perquè lo digui jo, és perquè lo diu
Primer, les conferències de canvi climàtic i de biodiversitat. Segon, les directives europees aplicades a aquesta conferència que tenim a Europa. Tercer, la llei de protecció del medi marí. I tots els criteris i principis que gestionen els punts, com la gestió per ecosistema que hi ha, l'enfoque per ecosistema que hi ha a la llei. O sigui, jo l'únic que faig és, com a servidor públic, dir-li a la gent que això són irregularitats que s'estan cometent en aquest punt. Aquesta setmana, suposo que avui o ahir, surten les conclusions de la COP15, volem protegir el 30% de la biodiversitat a tot arreu, a mar i a terra, a nivell global. Sembla que nosaltres diem sí, Espanya signarà això, no? Clar, un pensa, és que tenim que protegir la selva de l'Amazona, o que tenim que protegir les illes del Pacífic. Per suposat que tenim que fer això, però tens que protegir també el teu territori. No siguis... Dóna-li pa a aquelles persones perquè hi ha el principi d'equitat, que té que aplicar-se també en sostenibilitat. Però pren-lo també internament. Primer protegeix el teu i després també ajuda, però primer el teu tens que aplicar aquestes polítiques. I aquí, en aquest cas, no s'està fent. Sharm el-Sheikh, a Egipte, conferència climàtica, molts primers ministres van allà, es vol xerrar, molta informació d'aquesta conferència, ha sortit a tot arreu. La mateixa importància té la conferència de biodiversitat. Les Nacions Unides té un principi, una visió pel 2050 que diu que el món tindria que ser equitatiu, neutre en carbó i positiu en biodiversitat. Són les dues coses. Més l'equitativitat, que no estem parlant, però això és molt, però que molt important. Però la variable més ecològica, neutre en carboni i positiu en biodiversitat, tenen que anar mà de la mà. En aquest cas, no van. Jo crec que la transició energètica que tenim que fer, té que ser justa tant en lo social com en lo ecològic. Té que ser justa en el sentit de que tens que protegir la biodiversitat mentre fas aquest canvi de com obtindre la teva energia. Tenim que pensar que ara mateix passem d'utilitzar un recurs que és un recurs fòssil que tenim a terra, que ningú està usant, però que és el fòssil de milions i milions d'anys de forces físiques que han estructurat aquest gas i aquest petroli, l'estem passant a un recurs que és totalment volàtil, renovable. Aquest recurs el volem utilitzar nosaltres, però evolutivament l'utilitzen també molts altres organismes de la biodiversitat del planeta. El vent és aprofitat entre les seves corrents per les aus. El vent és el principal factor que fa que hi hagi aquesta productivitat en els nutrients a la mar de l'Empordà. És el vent el factor que controla això. Aquest vent no podem apropiar-nos solament nosaltres perquè en aquest moment estaríem traient la font de vida per a moltes coses de la biodiversitat. Quan es parla d'aigua, per exemple, per posar un exemple que tothom entendrà, quan es parla d'aigua i parlem d'apropiar-nos totalment de l'aigua dels rius, amb els balsos, perquè tenim que beure aigua i tenim que banyar-nos en les nostres piscines, estem oblidant que hi ha molts organismes que viuen dintre d'aquesta aigua. I si treues l'aigua dels rius, aquests organismes ja no viuen. Que hi ha sempre aquest cabal ecològic, aquestes coses que tens que mirar, o sigui, tens que conservar aquesta biodiversitat per un concepte que en ciències sortiria molt, jo crec que tindríem que parlar molt d'això, que és la geoètica, de com nosaltres tenim que entendre la nostra relació amb el medi natural, amb el planeta, que no tot és per nosaltres. I si entenem que tot és per nosaltres, no aguantarem molt, no aguantarem molt com a humanitat. De fet, l'eòlica marina flotant la veurem segurament en algun lloc, perquè Espanya s'ha compromès d'entrada fins al 2030 dels 3 gigawatts, o sigui que en algun lloc segur que hi haurà. En el cas de la comunitat catalana, que estem tots empenyats en aquesta idea de fer-nos autosuficients, l'autosuficiència comença per un mateix i no simplement a nivell total, tot el territori,
Hi ha altres zones on es pot implantar l'eòlica flotant marina. No sé com, això ara mateix altres persones diran, ostres, no, que ja em va bé que es posi allà i no en el meu lloc. D'acord, però si no es poguessi fer, tampoc és un drama. Tampoc és un drama. Hi ha llocs en què no et pots anar-te a banyar. La meva família és d'Aragó. I a l'Aragó i els monegres també tenen determinades àrees que hi ha a protegir, però ja a l'Aragó, quan els aragonesos volen anar al mar, venen a Catalunya, òbviament, perquè allà no hi ha mar. Doncs potser allà tenen llocs en els quals sí que es poden posar aquestes coses i el que hi ha és que projectar un sistema energètic de grans centrals, si és que necessiten, que probablement sí que es necessitaran, en el qual l'afectació a la biodiversitat serà mínima. I si es tenen que destinar els diners a enterrar aquestes línies per al tema dels grids, que és el que tot el món se destinen aquí, però no a destruir la biodiversitat. Diguem-ne que si això surt i algú ho llegeix, amb l'editorial de La Vanguardia que comentava l'altre dia, algú té que defendre l'àguila perdicera. El tema del paisatge, jo des del punt de vista de la ciència, el tema del paisatge és un tema important, això ja et diré per què, però no és el tema crític, diguem-ne. El tema crític és la protecció de la biodiversitat. Però el tema del paisatge entra també dintre de la norma, no és solament l'efecte aquest NIMBY, no volem això perquè no volem aquests molins. El tema del paisatge no solament són els molins durant el dia al mar, els molins durant la nit al mar és molt diferent, i allò sí que també pot tindre alguna influència sobre les aus i sobre alguns organismes, perquè projectaràs molta lluminositat al mar quan tinguis aquest parc si ho tens allà. Però el tema del paisatge claríssimament afecta els serveis dels ecosistemes. El servei de l'ecosistema estètic, al servei de l'ecosistema ecoturístic, al servei de l'ecosistema caràcter espiritual. Aquests serveis de l'ecosistema, aquest és un concepte d'ecologia també, de socioecologia, i és un concepte que també està lligat a l'enfoque per ecosistema. I llavors, quan arribes aquí, l'enfoque per ecosistema també està en l'article famós, estic parlant molt d'aquest article, de l'article 4 de la Llei de Protecció Marina. Punt 1. Es té que fer en la planificació i en els projectes, es té que fer una gestió adaptativa basada en 3 principis. El principi de precaució, que no s'ha tingut en consideració en aquest parc, l'enfoque per ecosistema, que no s'ha aplicat en la majoria dels principis, i el coneixement científic. Això està escrit. Llavors, el paisatge toca diversos dels punts de l'enfoque per ecosistema i per tant s'ha d'avaluar. A part de la llei de paisatge, a part de la llei del paisatge, que aquí sí que ja no soc un expert, però que segurament alguna cosa es tindrà que dir. Però amb l'enfoque per ecosistema, mitjançant serveis d'ecosistema, el paisatge és molt important.